La crisi econòmica que s'ha desatat per la pandèmia del coronavirus ens agafa a les persones que vivim de lloguer en una situació complicada. Des del sindicat de llogateres ben aviat el que vam pensar és que si s'aturava l'economia, si hi havia milers d'acomiadaments, si hi havia centenars d'ERTEs, si hi havia no renovacions de contractes, molta gent es podria trobar en risc d'impagament el proper mes d'abril. Ja portem 4 anys encadenant pujades massives dels preus dels nostres contractes, fins al punt que avui en dia a Catalunya de mitjana es dedica un 50% del salari a pagar una mensualitat de lloguer. El que hem fet fins al moment des del sindicat de llogateres és coordinar-nos amb altres col·lectius d'habitatge de la resta de l'estat espanyol, tots els sindicats de barri, per exemple, a Barcelona, a Madrid la coordinadora de vivienda, també està la qüestió de les PAS, que hem de sumar a la campanya perquè tenen unes demandes molt similars a nosaltres, i també organitzacions laborals i d'altres tipus, sota un paraigües comú que és el Pla de Xoc Social, per fer unes reivindicacions àmplies en matèria d'habitatge, de sanitat i de treball. Però específicament a la qüestió de lloguer hem creat una campanya a través de la web suspensionalquileres.org on ens contacta la gent amb una problemàtica, omple un formulari i els oferim una notificació perquè avisin al seu propietari que hauran de reduir el pagament del lloguer o l'hauran de suspendre. Respecte a les mesures que s'han fet en habitatge, l'única que val la pena defensar és la prohibició de suspendre a tallar els subministraments energètics. La moratòria d'hipoteques pensem que és insuficient perquè el que fa és traslladar la càrrega a deute i no fa que el sistema bancari assumeixi les pèrdues que hauria d'assumir. I respecte als lloguers, evidentment no hi ha cap mesura. El govern s'amaga darrere de la situació que diuen que hi ha, que és que molts petits arrendadors no podrien viure si se'ls deixés de pagar el seu lloguer. Però nosaltres defensem que cada cop més en el mercat de lloguer hi ha més grans arrendadors, hi ha més grans fons voltors amb molt parc d'habitatge i a més que els petits arrendadors, en cas de patir un impagament de la seva renta de lloguer, no perden la casa. L'inquilí sí que perd la casa si quan s'acabi aquesta situació el petit arrendador, el gran arrendador o qui sigui, cursa una demanda de desnonament.